¡Wow! A ver, ya lanza el portero. Lo he visto. Que ha... Bien. Ha arribat esta informació sobre un concurs de talents. Esteu interessats? Què cal fer? Apuntar-vos-hi i demostrar que teniu alguna habilitat especial. Jo sí, vaig a presentar-me com a ballarina. A mi també m'agradaria presentar-me. Molt bé, apunteu el telèfon per a qui tinga interès. Aquest és el correu electrònic info@natilus.es i el telèfon és 7 1 2 3 4 5 6 7 8. Anirem tots a veure-vos. Que ens ensenyarà les seves habilitats amb els malabars. Pablo Gallego! Hola, jo soc Pablo i vaig a fer malabars. Primer anem a començar per els fàcils. Va. Ara anem a fer amb més dificultat, per davall dels peus. Una altra vegada. Ara, després d'un bot. I ara, després d'un bot, per davall dels peus. Ara necessite un participant del públic. Miguel. 35. Vale. Vaig a fer 35... vaig a llançar 35 vegades la pilota. Conteu a mi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33,
Què vos ha semblat? La veritat, un desastre. No hi ha res millor per ensenyar. Ai, si tot va ser així, preferiria anar-me a fer-me la manicura. En qui parles? En una amiga. Ja ho sé, però en quina amiga? Per què t'importa tant? Només vull saber-ho, xica. Che, ningú, mira les actuacions. I ara us passe amb Jairo i Alex, que faran el Bote Flip Challenge. Hola, nosaltres anem a fer Bote Flip Challenge. Qui gane a 11, pues gane. Sheila, Mireia, Laura i Daniela, que ens han preparat una cosa molt especial. Hem preparat un ball. Esperem que us agradi. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out, then fill the hole. Tear me apart, and watch it burn. Tear me apart, and watch it burn. All that's left is a window to my soul. Come and get it. Què vos ha semblat? Ara sí que sí, no? Home, ha millorat una miqueta, però tantes xiquetes totes juntes ahí... Sí, i eixos bons jugant-se la vida... Com sou? A veure si la següent us agrada més. Amb tots vostès, Judit i Carla. Hola, som
Judit i Carla. I vos anem a cantar una cançó molt especial. En un poble camp del Túria hi ha una escola, el Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Som xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots els nostres sentiments i emocions i les nostres diferències ens fan ser més especials. Doncs tenim un món. Dóna'm el moll, vull veure amb qui parles. Què t'importa tu? Només és una amiga. Tranquil·la. Estaré tranquil·la quan deixis de controlar-me. Està en mi. A les teues mans està la clau per fer un món millor. Depèn de tu, depèn de mi. Treballant tots junts farem l'escola que somiem i sempre hem desitjat. Ui, a veure què vull dir d'aquesta actuació. M'ha paregut que no ho han fet gens bé. Cantants n'hi ha molts. Estic d'acord, no selecciona ningú. Jo no tinc paraules. Ha sigut terrible. On va passar a fer això així? No vull ni parlar. No puc dir res bonic. Després d'estes paraules, en fi, a veure si atinem alguna. Arriba el moment d'un jove mag. Amb tots vostès, Pau! Jo volia fer un xicotet i conegut truc de màgia. Res per ací, res per allà, i ara apareixerà. Home, si teniu un poquet de paciència, estic segur que... Estic cabrejant. Porta cap ací i mòbil. Però tu què t'has pensat? Dus! Deixa'm! Però què he fet? Si jo no sóc així. Si jo no me'n mereixia això! Si has tirat a un muntó que no has fet res, per favor! Al poble camp del Túria hi ha una escola, el Garbí, que té nom de vent, muntanya i llibertat. Són xiquets, xiquetes, mares, pares, mestres, tots units, i tots ells tenen un somni compartit. Perquè allí som tots iguals, però al mateix temps som diferents.